Hola, soc Lídia Ballesta Martí i soc professora de l'àrea de Dret Internacional Públic i Relacions Internacionals aquí de l'Autònoma. Dono classes de dret de la Unió Europea i també dono classes de protecció internacional dels drets de les dones i del col·lectiu LGTBI en el grau d'Estudis Socioculturals de Gènere. Avui us vinc a parlar dels drets de les persones LGTBI justament a Europa. Doncs bé, des de la Unió Europea val a dir que tenim molt poqueta regulació sobre les persones LGTBI. De fet, no en tenim. Sí que tenim en el dret primari, en el que serien els tractats, bases jurídiques generals que permetrien al legislador fer directives, reglaments, que són les lleis que després s'aplicaran als estats membres. Doncs bé, dins de l'àmbit de la protecció de les persones LGTBI+, només trobem una directiva en l'àmbit del dret laboral, en la protecció per, concretament, orientació sexual, entre d'altres, per discapacitat i altres motius de discriminació, doncs la protecció de la discriminació per raó d'orientació sexual, però només enfocada en l'àmbit laboral. En l'àmbit general, tenim des de l'any 2008 un projecte de directiva que ja l'any 2008 la Comissió Europea va llançar perquè fos aprovat, en aquest cas, ens diuen les bases jurídiques, que l'ha d'aprovar el Consell. Doncs bé, des del 2008 que tenim aquest projecte de directiva transversal, el calaix no s'ha aprovat. Què voldria dir aquesta directiva transversal o aquesta directiva que donaria protecció a les persones per raó de la seva orientació sexual més enllà de l'àmbit laboral, és a dir, d'una manera transversal, en tots els àmbits. I no només per orientació sexual, sinó també per altres motius com podria ser discapacitat, edat i qualsevol altra discriminació. Què voldria dir aprovar aquesta norma? Doncs voldria dir establir uns estàndards mínims a tots els estats membres per protegir els drets de les persones LGTBI, que malauradament avui dia en alguns dels estats membres que formen la Unió Europea no és que no estiguin protegits, de fet que fins i tot són atacats directament. Un dels estats membres en els que, per exemple, els drets de les persones LGTBI no només és que no estiguin protegits, sinó que fins i tot es veuen atacats directament, seria, per exemple, el cas d'Hongria, en el que la Comissió Europea fa uns mesos va posar un recurs per incompliment del dret de la Unió Europea degut a una llei que es va aprovar a Hongria en la que es prohibia qualsevol manifestació de propaganda, informació, literatura o fins i tot manifestacions en l'àmbit audiovisual que estigui relacionada amb els drets LGTBI. La Comissió Europea va interposar aquest recurs d'incompliment davant del Tribunal i estem a l'espera de sentència. De fet, hem de destacar el paper del Tribunal de Justícia de la Unió Europea en la protecció dels drets de les persones LGTBI, perquè a manca de tota aquesta regulació que no tenim, el que ha fet el Tribunal de Justícia de la Unió Europea ha sigut, amb les poquetes eines, amb les directives que té, fer-ne unes interpretacions àmplies per donar protecció a totes les persones. Tenim directives que lluiten contra la discriminació per raó de sexe entre homes i dones. Doncs bé, un exemple d'aquesta feina del Tribunal serien una sèrie de sentències que anant ja enrere fins a l'any 1996, el Tribunal ens va interpretar que la discriminació per raó de sexe no només incloïa el sexe biològic entre home i dona, sinó que incloïa també la discriminació pel fet que una persona canviés d'un sexe a l'altre. Per tant, en aquest cas, tot el que seria la identitat i expressió de gènere queda protegida per la jurisprudència del Tribunal de Justícia. Arrel de les darreres eleccions al Parlament Europeu,
en el que certs partits obertament homòfobs, obertament contraris a la protecció dels drets LGTBI, complicarà encara més aquesta aprovació o aquest avenç en els drets de les persones LGTBI+. Ens trobem europarlamentaris escollits, per exemple, que han estat retirats de la seva feina. Tenim un militar que ha sigut retirat del cos militar per publicar un llibre i per les seves declaracions clarament homòfobes i racistes. Doncs bé, aquesta persona va recuperar un escó, entre d'altres, en el Parlament Europeu i és simptomàtic que la venda dels seus llibres s'ha disparat. Llavors, no podem donar res per garantit. El poc avenç que tenim a nivell legislatiu en la protecció dels drets LGTBI a nivell europeu, perquè penseu que s'han de posar d'acord tots els estats membres i la visió no és la mateixa la que podríem tenir a estats com Suècia, Espanya o els Països Baixos, com la que puguin tenir altres estats com Bulgària, Romania, Hongria, Polònia, etc. O Itàlia, fins i tot. Per tant, tot i que encara Europa sigui un dels espais on els drets de les persones LGTBI+ estiguin més avançats o més garantits en alguns dels seus llocs, veiem que queda molta feina per fer i que venen temps en els que fer aquesta feina serà molt complicat. La feina serà mantenir els que tenim, però es preveu que poc avenç tinguem. És important seguir lluitant pels drets de les persones LGTBI+, pels drets de totes les persones i seguir reforçant aquests valors per no intentar, com a mínim, anar enrere amb tot el que hem avançat fins ara. Hem de tenir en compte també que, com en tots els àmbits de les discriminacions no són aïllades. Moltes vegades les discriminacions es troben en interseccionalitats, és a dir, que conflueixen sobre una mateixa persona diferents motius per la qual aquesta persona pot ser o és discriminada. Aquestes interseccionalitats, per exemple, es veuen sobretot en les persones LGTBI+ migrants. Dins del projecte Dimensions Transnacionals de la Igualtat i Dret, vam tenir l'honor de comptar amb la presència d'en George Aziz, qui és un activista sobre els drets LGTBI del Líban i va ser la persona en crear la primera ONG per protecció dels drets de les persones LGTBI+ a l'Orient Mitjà. I ens va explicar aquestes persones refugiades que fugen dels seus països perquè són perseguides per raó de la seva orientació sexual o identitat de gènere, arriben a Europa i es troben que no encaixen perquè no coneixen la llengua, o fins i tot hi ha casos en què són redirigides a camps de refugiats agrupats per les seves nacionalitats i per tant són posats en persones de les quals fugien en el seu estat i per tant doblement victimitzades. Des del projecte Dimensions Transnacionals de la Igualtat i Dret, finançat per l'Instituto de las Mujeres, fem tota una sèrie d'activitats de transferència i de docència que encaixem en una sèrie de seminaris on persones activistes, persones professionals que treballen al dia a dia ens expliquen quines són les seves realitats sobre la igualtat entre homes i dones, sobre els drets de les persones LGTBI, com pot ser les dones a l'esport o les dones en la cultura o en els mitjans de comunicació.